per la Festa Major de la Mare de Déu del Camí. Aquest cap de setmana la Fira del Disc inaugura un programa d'activitats que finalitzarà el proper 13 de setembre amb la mostra d'entitats. Entremig, més d'una cinquantena d'activitats on destaquen la Nit del Foc o el Festival de Música Ètnica i Popular Mangrana. Enguany serà el primer on els assistents a la festa podran gaudir de l'espai del Santuari de la Mare de Déu del Camí completament arranjat. Hola a tothom. La Festa Major encapçala avui la nostra atenció informativa. Al Cambrils avui d'aquest dijous també els expliquem altres notícies, resumint primer les més destacades en el sumari. Les antigues instal·lacions del club de tenis Vilafortuny tenen els dies comptats. L'Ajuntament de Cambrils ha adjudicat les obres d'enderrocament de l'espai a l'empresa Transcambrils. D'aquesta manera es donarà resposta a les reivindicacions del veïnat de la zona que havien denunciat en nombroses ocasions la degradació que està patint aquell espai. L'Ajuntament de Cambrils rep una subvenció de 712.000 euros de la Generalitat per tirar endavant serveis socials com el Minuts Menuts, l'atenció domiciliària o les urgències. Aquest matí s'ha signat el contracte programa entre els departaments d'Acció Social de la Generalitat i el de Polítiques Socials i Salut de l'Ajuntament de Cambrils. La Volta Ciclista a Espanya passarà per Cambrils. La cita serà el proper 3 de setembre en l'etapa Tarragona-Vinaròs. Els ciclistes arribaran pel vial de Cadet, passaran per l'avinguda Vilafortuny i des d'allà agafaran l'autovia en direcció a Castelló. Es tracta de més d'11 quilòmetres d'una prova que permetrà veure els millors ciclistes de tot l'estat. La Festa Major de Cambrils, la de la Mare de Déu del Camí, té el seu tret de sortida aquest mateix cap de setmana amb la Fira del Disc. A partir d'aquí, les activitats són moltes i diverses. La Nit del Foc o el Festival de Música Ètnica i Popular Mangrana o la mostra d'entitats són només alguns dels actes destacats d'aquest programa. La jornada central de la festa serà el proper 8 de setembre, amb l'ofici solemne en honor a la patrona i les activitats més tradicionals, com el seguici festiu o la ballada de sardanes. En definitiva, una cinquantena de propostes per a totes les edats i gustos, les que ens esperen per aquestes properes 2 setmanes. Primer cap de setmana de Festa Major. La Fira del Disc donarà el tret de sortida i tindrà lloc dissabte i diumenge de les 10 del matí a les 10 de la nit, a la plaça Mossèn Joan Batalla. Dissabte també tindrà lloc la inauguració de l'escultura Plenitud de Paloma Núñez i el 29è aplec de sardanes de Cambrils, amb les cobles La Flama de Farners i Reus Jove i els Amics de la Sardana de Cambrils. Dimarts, tret de sortida del Mangrana 2009, 12è Festival de Música Ètnica i Popular, amb l'actuació d'Ut, una proposta poètico-musical d'arrel catalana mediterrània de nova tendència. Macaia i Rallo amb música tradicional catalana dijous següent, Francesc Sans divendres 4 i l'Orquestina del Fabirol diumenge 6 són les altres actuacions previstes en el Mangrana 2009. Hem fet una finestra oberta a casa. No només portem la majoria de grups que siguin catalans, sinó que, a més, la majoria de grups són de les comarques de Tarragona. Hem volgut amb això potenciar una cosa que és bastant evident, que normalment, amb els 11 anys que hem estat programant el Mangrana, hem portat grups del Senegal, de Costa d'Ivori, d'Amèrica, d'on sigui, i sempre hem deixat un dia només per la gent de casa. Enguany, per aquests motius diversos, vam decidir de fer aquest tipus de programació i de donar suport a la gent de casa. Cosa que no vol dir que baixi la qualitat. La setmana vinent s'esperen moltes altres activitats, com cinema a la fresca, tarda de festa per a nens i nenes amb jocs i animació, inauguració de l'exposició Trastos Vells del Cambrils Art Total i la presentació del llibre Cambrils Festiu d'Antoni Serés. Dissabte 5, jornada esportiva amb la presentació del Futbol Club Cambrils i a la Galeria de Tir Olímpic, primeres fases del Campionat de Catalunya en la modalitat d'estàndard i tirada. I a continuació, l'esperada Nit del Foc. Correfoc infantil, xocolatada, cercavila medieval, correfoc, espectacle amb esclatar de nit i concert amb la Carrau i Fundació No Hay Manera. Ja en portem 18, sembla que sempre anem pel mateix camí, diguéssim,
anem posant coses noves, innovant, però de moment estem sempre dintre el mateix carril, no? Aquest any tornem a recuperar el que és el circuit, diguéssim, antic, no? Llavors, quan arribem a la plaça del Setge, doncs se fa una encesa final de totes les colles i llavors ve el que és, diguéssim, la mascletada nit, que és el nom que li van posar doncs, per fer el que és la cloenda del foc, no? Està organitzat, diguéssim, està muntat per l'empresa Piro Tomàs, doncs, que fa 2 o 3 anys que ja està amb nosaltres i ens dona molta confiança, que doncs, ens agrada el que fan. I llavors, doncs, esperem que aquest any doncs, porten coses noves, diferents, perquè doncs, cada any doncs, van variant una miqueta del que és l'espectacle, no? El vermut popular, la presentació de la unificació Club Futbol Cambrils Oleàstrom i els castells amb puntuació per al Campionat de Catalunya marcaran la jornada de diumenge 6. La darrera setmana. Dilluns 7 tindrà lloc la recepció a l'Esmeria del Camí i el concert de Cesc Freixes amb els altres bandalls. Dimarts 8, celebració de la Festa Major de la Mare de Déu del Camí amb el seguici popular, la tronada, l'ofrena de flors i la ballada dels elements festius, entre d'altres. El Teatre de Festa Major serà dimecres. Ferran Ranyer, Lluïsa Castell, Lluïsa Mallol i Toni Sevilla porten la comèdia Cancún. Les entrades ja estan a la venda, 12 euros platea i 10 grades, i es poden adquirir al Patronat Municipal de Turisme. La recta final de festa la protagonitzen el Festa Concert amb Manel i Gertrudis, entrada gratuïta dijous a la nit. Divendres, la celebració de la Diada Nacional de Catalunya amb l'acte institucional, el concert de l'Orquestra de Cambra de l'Empordà amb el cantant figuerenc Joan Jubosc i la ballada de sardanes. Dissabte, 9è Campionat d'Espanya Cadets i 11è Campionat d'Espanya Menors de 14 anys de tir amb arc, el Sanfec 2009 i la Festa Bastonera. Com cada 2 anys, aquesta és la tercera Festa Bastonera. Aquest any doncs, havíem pensat de traslladar-la una mica, ho farem a la zona del port. De moment, aquest any portarem 4 colles aquí de Catalunya i després una que seria la danza de las espadas de la Hermandad de la Virgen de la Peña de la Puebla de Guzmán, que són una danza d'espades que venen des de Huelva. Els bastoners de Tivissa, els balls de bastons d'Igualada, els estalladors de Prats de Lluçanès, la colla de bastoners de les Pulgues de Llobregat i nosaltres el ball de bastons de Cambrils. I és això, és una mica el cercavila que es fa pel poble, que fem, on es fa una mostra de ball de bastons d'altres indrets. La segona duatló Cambrils, la quarta mostra d'entitats, la projecció del reportatge fotogràfic, Tu ets el protagonista de la festa, editat per Revista Cambrils, i el Gran Castell de Focs posaran el punt i final al llarg del diumenge dia 13, en el que serà l'última jornada de celebració de la Festa Major Mare de Déu del Camí 2009.